Jardinarium, Productos Flower, Proven Winners i Bondom t'ofereixen aquest programa. Des del Jardí Botànic de Barcelona, com cada setmana, us donem la benvinguda aquí al Jardí de Carles Herrera. Començarem el programa parlant d'art floral. Ho farem amb el Sergi González. Tindrem una convidada molt especial, també molt petitona. Parlarem de cactus, anirem de compres. Després doncs, us donarem quatre idees perquè les apliqueu a casa vostra, al jardí, la terrassa o al balcó. De la mà de l'Hisenda Camps, doncs, avui ens portarà una nova proposta. Tenim el consultori, els consells i per acabar tenim aquella secció de les novetats. Si us interessa, doncs endavant, comença el programa. Sergi, què tal? Com estàs? Hola, bona tarda. Mira, et presento una aprenenta perquè l'ensenyis a l'art de les flors, a l'art floral. Avui ens acompanya en Sergi González, que és professor de l'Escola d'Art Floral i, a més, doncs, també té una floristeria. És artista de l'art floral i, a més, florista. S'han acabat les classes i hem pensat doncs, promocionar entre els petits les flors i les plantes. És molt important que des de ben petits doncs, creixin ja a mans d'aquest ésser de la natura. N'hi ha moltes classes, molts tallers que s'organitzen per nens a partir de 6-7 anys. L'Àuria, et dius Àuria, oi que sí? Molt bé. Quants anys tens? 7. 7 anys. Doncs a partir de 6 anys ja podem trobar tallers dedicats a l'art floral. Oi que sí, Sergi, que vosaltres mateixos organitzeu algun... Sí, nosaltres mateixos a l'Escola Rosa de Formació, allà que estem a Mercabarna, organitzem doncs, això amb les escoles de... Les escoles venen els nens i ensenyem una mica al mercat, fem una passejada, ensenyem a fer un petit ram, inclús li donem una petita llavor amb una planteta, o llavor o planta petitona perquè la puguin cuidar i d'aquesta manera, doncs, el que tu dius, jo no? Jo crec que és molt important doncs, que des de ben petits se familiaritzin doncs, amb aquests éssers vius, no? Que són les plantes i les flors. Clar, culturitzar-se amb aquesta... Jo d'alguna manera sempre, quan era petit, em recordo molt de la meva mare que plantava les tulipes, després les veies créixer, i d'alguna manera sempre tens aquesta il·lusió i aquesta passió que esperem que avui a l'Àurea... I tant. A tu t'agraden les flors? Sí. I quina és la que més t'agrada? Ai, ara l'hem enganxat, aquí. L'hem enganxat. Hi ha tantes. No serà potser, perquè ja m'ho ha dit un ocellet, no serien les roses? De color rosa, no? I tant, com aquesta, oi? Molt bé, doncs si et sembla, us deixo treballant aquí, te deixo la teva ajudant per avui, tu faràs un ram i faràs tot el que ell et digui, aprèn molt i després li ensenyes, quan tornis a l'escola, li ensenyes als teus amics el que has après aquí, al Jardí de Carles Herrera, però a més pots participar en aquests tallers que ells organitzen també. D'acord? Direm a la profe, no? A veure si vol vindre i portem a la classe, eh? Molt bé, doncs nosaltres anem a parlar de cactus mentre ells fan diversos treballs florals. Molt bé, moltes gràcies. Mira, per on comencem? Comencem pel ram o comencem pel centre? Bé, avui parlem de cactus. És una planta que ha quedat en desús. No s'utilitza tant, no es comercialitza tant. No sé per quin motiu, perquè realment són extraordinaris. És d'una duresa gairebé impossible de matar. Viuen tant a dintre com a fora. N'hi ha cactus de tot tipus, amb punxes, sense punxes, tot i que es diuen plantes crasses, però també podem trobar algun altre cactus sense punxes. Necessiten poca terra, amb un test ben petit, doncs ja viuen perfectament sense cap mena de problema. Un substracte, una barreja entre sorra i terra normal. Vull dir que ja la trobareu en el mercat, ja preparada per a l'utilització directa del cactus. Poca aigua, però això no vol dir que no s'hagi de regar doncs, a l'hivern, perquè moltes persones, quan tenen els cactus a casa seva, la reguen poc durant l'estiu i a l'hivern no li posen ni gota d'aigua. També s'ha de regar cada 15 dies, 3 setmanes, un gotet d'aigua serà suficient. En canvi, a l'estiu doncs, gairebé s'ha de regar 2 cops a la setmana, si estan a l'interior, i a l'exterior doncs,
entre 3 y 2 cops también sería más que suficiente. Aguantan lógicamente más la sequedad que otras plantas, vol dir que si no es rega gaire bé, doncs también aguantará perfectamente. Después, la adob ha de ser una adob especial per cactus. S'ha d'adobar la primavera, 3 o 4 cops serà suficient, des del mes de març aproximadament i fins al mes de juliol. El trasplantament no es massa necessari, tot i que quan està en torreta es realitza cada 4 o 5 anys amb un test de mida superior o fins i tot el mateix test, perquè realment no consumeixen terra. Els cactus tenen molt poc arrels, aquest és el problema de molts cactus de grans característiques que amb el vent doncs cauen perquè no tenen arrels per poder-se anclar. Després doncs la poda no s'ha d'aplicar en aquest cas perquè el cactus, com veieu, doncs són unes plantes carnoses que normalment no tenen fulles, no tenen branques i per tant no és necessari. La reproducció es realitza a través de llavors i a través d'un tros de cactus, és a dir, per exemple, en aquest, si nosaltres li tallem un trosset de 2 cm aproximadament, ho posem a terra, podrà reproduir-se tranquil·lament. Així que si voleu col·locar cactus a casa vostra, doncs ja sabeu, hi ha una gran varietat, resisteixen moltíssim i realment són plantes que no necessiten masses atencions. I ara anirem de compres. Ho farem al Centre de Jardineria Ernest i comprarem plantes enfiladisses perquè el proper programa en parlarem d'elles. Ei, Ernest, què tal? Com estàs? Molt de gust. Ernest, què destacaries tu del vostre garden? És una cosa que nosaltres ens tenim molt clar i és que som una empresa amb una mentalitat ecològica, sostenible i amb el medi ambient. I quines accions porteu a terme per doncs, tenir aquesta o quines mesures teniu? Pues una de les coses molt importants que sempre hem tingut en compte és el tema de l'aigua, l'estalvi de l'aigua. Llavors, per això, quan ja vam crear el Garden, vam pensar en crear una xarxa de recollida de les aigües i llavors vam muntar en una superfície d'uns 20.000 metres quadrats que n'hi ha, tant d'aparcament com de... I això vol dir que recolliu també les aigües de rec? Això mateix, justament, recollim tant les aigües de rec que nosaltres mateixos utilitzem per regar les plantes, com un dia que pot fer una petita tromba d'aigua o d'aigua o de molta d'aigua i recollim totes les aigües. Quina exposició que ens has preparat, és una passada la quantitat de plantes enfiladisses que tens aquí. Ha desbancat la diplodèmia a la bugambilla, que potser era la reina, no? Doncs la veritat és que sí, s'ha notat moltíssim. La bugambilla fa anys enrere era el número 1. I la veritat és que després d'uns quants anys la diplodèmia s'ha portat al pastís, perquè la veritat és que té una quantitat de floració espectacular. És espectacular. La floració, el tipus de flor, perquè hi ha flors de tot tipus, de moltes mides, uns colors molt bons, uns colors exuberants. A més de les diplodèmies, doncs hi ha una gran varietat que abans no existia, perquè a part de la bugambília, el plumbago, sí, el gessamí de tota la vida, sí, la dama de nit, doncs n'hi havia poques, no? Però ara tenim una gamma aquí impressionant. Brutal. Bueno, és que bueno, tenim com les, jo què sé, aquestes, les ayamandes i altres plantes, doncs que la veritat és que tenen també un molt bon mercat perquè la veritat funciona molt bé. I a més, hi ha llocs que no aguanten tant el fred, però depèn de la situació la pots fer que funcioni molt bé, perquè sí, si la deixes una mica resserada i la planta la pots protegir de cara a l'hivern, és resistent. És el que comentava, eh? El rincospermons, com altres plantes, o la passiflora, és que no passarà res, que viurà, que no es farà malbé, ja pot fer 10 sota 0, però sí que n'hi ha plantes com això, les diplodèmies o segons quina planta que, bueno, tenint en compte aquesta mancança de que no aguanta tan bé el fred, doncs si la situem en llocs bastant més protegides o tenim en compte de cara al fred que un bé l'hivern posaria unes mantes tèrmiques per protegir-les, doncs la veritat és que poden viure perfectament, sense cap problema.
dona. Quins consells més li dones als teus clients sobre les plantes enfiladisses? N'hi ha moltíssimes per posar... La qüestió és que si toca el sol, estem parlant de que, de que toca el sol, bueno, tot el que sigui plantes de flor podem posar totes. Bueno, n'hi ha una varietat tremenda, de fulles perennes, vull dir que no perden la fulla, de fulles caduques, vull dir, teníem la wisteria, que no l'hem vist per aquí abans, que també fa unes floracions brutals de color blava, sobretot, que és la més utilitzada, blanca, olera, que també n'hi ha, lògicament. Però bueno, jo, per exemple, doncs, podria aconsellar, des d'aquí, si és un lloc de molt, molt fred i no volem que segur que no tingui cap problema de fred, doncs el Rhincosperma jasminoide seria una planta fantàstica per viure justament en llocs de fred. Però també hi ha altres plantes que podem, com les hiplodèmies, la bogambília, per exemple, la bogambília, el que és molt interessant és que n'hi ha varietats més resistents que altres. Llavors, per exemple, la sandariana o la... o la sent de color sí, més fúcsia, les plantes aguanten més. En canvi, les vermelles, les grogues, són les granges són algo més delicades. Llavors, sempre intentem aconsellar, per això, si t'has fixat, en tenim moltes més el que és aquesta de varietat, de tipus sandariana. Aquesta viu molt millor, l'escarlin, és una planta que també viu bastant bé. Sí, és una planta bastant forta. Moltes gràcies, Ernest, i doncs en una altra ocasió provem a venir perquè, clar, ens ho prepares tan bé que no ens podem negar... Posem el Carmelo, posem el Carmelo. No ens podem negar, doncs, quan necessitem plantes per al programa, doncs venir a un centre com el teu, no?, d'aquestes característiques. Doncs moltes gràcies. A tu, moltíssimes gràcies. Gràcies. Vosaltres us preguntareu que per què necessiten els cactus les punxes, a part de per punxar. Lògicament ho necessiten per defendre's dels animals, dels atacs dels animals, però a més té una altra funció. Com sabeu, els cactus provenen del desert, de zones desèrtiques que escasseja bastant a l'aigua, la humitat. Els cactus utilitzen aquestes punxes per captar la humitat de la nit. No ho podeu veure, però si ho poguéssiu veure augmentat, veuríeu que no acaba ben bé amb punxa, acaba amb una espècie de rodona que canalitza l'aigua per aquí directament a dintre. Però, a més, molts dels cactus tenen aquest tipus de cabell per refrigerar, és a dir, perquè les parets on han de captar l'aigua, el dipòsit de l'aigua concretament, no s'evapori, refreda, lògicament, i en un desert doncs, que està a 50-60 graus, doncs arriba a baixar fins a 30. I això fa que a l'aigua doncs, li duri bastant més de l'habitual. Ara anem a parlar d'idees. La setmana passada us vaig ensenyar uns balcons que estaven sense cap planta, però avui us vull ensenyar altres balcons que realment sí que estan guarnits de plantes i flors, i és com el podríeu tenir vosaltres si adquiriu una d'aquestes jardineres que us dic per sobre dels 15 euros. Edu, sisplau, té els cactus perquè si no ens punxarem. I ara porta'm dues plantes de les que... hem portat avui. És una proposta per ombra total. L'Eduard ens porta... què ens has portat avui aquí? Avui porto cintes i esparregueres. Molt bé. Doncs bé, les cintes ja les coneixeu vosaltres. Moltes gràcies, Eduard. Les cintes ja les coneixeu, han estat a casa nostra durant molt de temps. Els nostres avis, besavis ja les tenien. I l'esparreguera exactament igual. És una jardinera fortíssima, és a dir, plantada amb aquest tipus de planta. En podem adquirir dos o tres de petita. Aquesta és un exemplar, no cal. Amb dos o tres de petita n'hi ha més que prou. I les esparregueres exactament igual. Amb dos o tres de petitones com aquesta ja estaria bé, sense cap mena de problema. Podem tenir una jardinera en perfectes condicions si la col·loquem a l'ombra i la reguem bastant sovint, tot i que si no es rega també tiren endavant sense cap mena de problema. Avui us volem fer una nova proposta, similars a les de les setmanes anteriors. Hem escollit un parterre, també en base d'àrids, en aquest cas doncs, són bolos de diversos colors, quatre plantes que formen una línia, en aquest cas solanum, amb una floració molt abundant i de color blau. Al darrere s'han col·locat quatre jardineres quadrades de color gris i s'han plantat quatre gramínies de color bordeus, unes gramínies superfortes, a l'igual que el solanum. Es tracta d'una jardinera o un parterre d'una doncs, resistència total. Necessita unes atencions mínimes, poc rec, i les plantes doncs, viuen tranquil·lament sense cap mena de problema. Són idees que podeu aportar a casa vostra. A partir d'aquí doncs, no us diem que les calqueu, sinó que tireu de la imaginació i fer servir aquesta idea, col·locant aquesta mateixa distribució, altres tipus de
la planta, adaptadas al vostre clima, lògicament, però el que sí que ens agradaria és que aquestes idees servissin perquè tingueu natura, tindreu jardins a casa vostra amb un poc cost, un baix cost, i amb poc espai o amb molt d'espai. I ara marxem a publicitat, però no marxeu perquè en breus moments tornem a ser aquí amb l'Elisenda Camps. Avui, pel que veig, portes una proposta no habitual. Ens tens habituals a visitar jardins, sí, i per jardins, el que m'has explicat en un principi... Doncs, a més, m'hauràs d'ajudar tu amb aquesta proposta. Cap problema, saps que estic a la teva disposició. La proposta és diferent, perquè no és anar a visitar un parc o un jardí, com tu molt bé deies, sinó que arran d'una mostra que es fa ara d'obtentors de noves varietats de plantes de tot tipus, que s'ha fet ara, del 5 al 7 de juny, vas pensar que estaria bé que els espectadors sabessin d'on surten les plantes que podem trobar en un centre de jardineria, les que ens regalen, les que comprem a la floristeria, perquè tot té un perquè. I ens hem colat amb una mostra on no podríem ser i els particulars, si els professionals, que és Viridalia. Viridalia 2013. Jo crec que és important saber d'on ens arriben les plantes i com ens arriba a casa nostra, quin procés ha tingut. Quin procés, quina logística tenen, però sobretot el procés. No? Hem de dir que aquesta mostra és una mostra que es fa cada dos anys. Ja fa 5 anys que s'està fent, i clar, podem dir que a Catalunya tenim dels millors obtentors de noves varietats de plantes d'Europa, com a mínim. L'obtenció d'aquestes noves varietats no és d'un any per un altre, vull dir, aquesta gent estan treballant contínuament per millorar les varietats existents i treure'n de noves. I això ho fan de forma molt particular, també. Bé, no? Aquí ens podràs ajudar tu una mica, perquè el que segur que molts no saben, jo no ho sabia, des de casa, és que les plantes també neixen in vitro. No només les criatures, es reprodueixen in vitro. I es fan en una mena de camps o laboratoris. Bueno, es fa en un laboratori. Es fa en un laboratori, es traspassa. Sí, gràcies al cultiu in vitro nosaltres podem tenir plantes de tot arreu, perquè, lògicament, si les plantes que es comercialitzen habitualment es tinguessin de fer a través d'esqueix, es tinguessin de fer a través de reproducció biovegetativa, no hi haurien prou vegetal per reproduir-la. No, seria lent, seria poca quantitat. Pensa que per una simple cèl·lula d'una planta en fan milers de plantes. Hi ha propostes destacades també en aquesta edició de Viridalia, que les veureu potser d'aquí un parell d'anys, ja s'estan provant, ja hi ha alguna cosa al mercat, però no pas definitiva, no? Sí, sí, sí. A les imatges veurem arbres fruiters. Jo crec que una de les coses que més agrada a la nostra audiència són els arbres fruiters i després les plantes frutícoles. Tot allò, aquells petits hortets que podem muntar a casa. I les novetats més destacades van en aquest sentit. Exacte, amb unes característiques molt especials. Molt concretes. Han fet com una mena d'investigacions d'in vitro per treure uns arbres. El Carles m'ho explicava, i ho podem veure a les imatges també, que tenen poc tamany, ideals per tenir en llocs de poques dimensions, una terrassa, un balcó, amb un test petit, que es vagin desenvolupant sense tenir un gran volum, però que tinguin molta fruita. És a dir, que no hàgim d'esperar molt temps a tenir fruita i que tinguin molta quantitat. De fet, des de bon principi, el primer any ja dona fruita i necessiten, com tu bé deies, un test de molt poques dimensions. Són plantes petites, són plantes tipus bonsai, diria jo. Però tots aquells aficionats als horts que us agrada tenir a casa, les pastanagues, els tomàquets, i que voleu gaudir-ne no només d'un a la temporada, sinó d'uns quants i poder fer unes bones amanides, també ho tenen molt bé, perquè tota aquesta tècnica que ens estava explicant en Carles s'està utilitzant també en producte hortícola i ecològic, exacte, a més a més. De fet, avui en dia ja podem trobar en el mercat petites plantes que donen gran quantitat de fruit, és a dir, plantes enanissades, que són petites, i que donen, per exemple, una tomaquera de 1,5 metres aproximadament, sí, et pot donar una producció de 8 a 10 quilos, i una tomaquera d'aquests 30 centímetres, aquesta tomaquera especialment, ens donarà la mateixa quantitat de fruit. Imaginem-nos, i a més tot això s'està evolucionant contínuament, s'està estudiant, s'està millorant cada cop aquestes espècies perquè cada cop sigui més fàcil tenir-ho a casa, per tant serà deliciós per tots aquells que us agrada tenir producte fresc a casa, i a més ecològic, perquè totes aquestes marques, tots aquests productors tenen segell ecològic de la comunitat europea, està fet tot amb total garantia, no? Amb producte, amb tècnica natural, tot i que sigui in vitro, tenim la garantia de bons productes fets com Déu mana, ecològics. I fets, tot, no? Molts d'ells fets aquí a casa, al nostre país, que això és important perquè estan a prop nostre. I es poden veure també altres varietats de plantes, i en plantes també de cultiu per fer medicinal, per exemple, també n'hi ha per fer essències, també n'hi ha de tipus culinari, totes aquestes plantes les podem tenir a casa tranquil·lament perquè també es van millorant. I en aquesta mostra ja veieu llum i color per tot arreu, tot tipus de plantes,
plantes, també entapissants, també hibiscus, de tot tipus, uns clavells preciosos, que els van millorant. El clavell no era així abans, no. Carles, ha millorat moltíssim. I uns geranis de fàbula. Hortènsies, i unes plantes vivaces, unes plantes vivaces que fins ara no tenien massa importància a l'ornamentació de jardins, ni balcons ni terrassa, i que a partir d'ara tindran importància perquè se li està donant un valor afegit. Això vol dir que, en aquest cas, doncs estaran florides durant tot l'any. Abans no estaven en compte, no es tenien en compte, perquè només florien en una època en concret. Ara s'estan traient doncs varietats noves que floriran durant tot l'any. També els sostres vegetals, les parets vegetals, també hi ha empreses que s'hi dediquen a aquest tipus de plantes, a anar-les millorant mica en mica per poder optar doncs, a aquesta nova tendència, no? Que n'hem parlat alguna vegada i més que en parlarem. I tant. Ha sigut una proposta encantadora, diferent. Ens hem pogut colar en un lloc que no ens tocava. Sí, el que passa que despertem l'enveja dels nostres televidents i això a vegades no és bo, però de totes maneres és bo perquè d'aquesta forma compraran plantes i flors, que és l'important. I sabran d'on venen. I tant. Com han nascut, com s'han distribuït, com han anat evolucionant i com aniran evolucionant mica en mica també. Bé, com sempre, ha sigut un plaer tenir-te aquí. Moltes gràcies, Carles. Espero que la setmana que ve ens tornis a portar una proposta d'aquestes característiques. I nosaltres ara anem al consultori. Espero doncs, que tingueu el paper i el llapis a punt i envieu les vostres consultes aquí al jardí de Carles Herrera. Tenia ganes d'estrenar les tisores, me les han regalat avui, i és per això que us vull demostrar doncs, el que heu de fer quan una planta es troba amb aquestes característiques. Doncs, quan nosaltres veiem aquesta planta, per exemple, doncs, que aquestes dues branques sobresurten de la resta, doncs el millor és fer això, tallar-les per aquí i queda més rodona. I d'aquesta forma doncs, creixerà més compacte i creixerà més rodona. Bé, comencem el consultori. Com cada setmana doncs contestarem aquelles consultes que ens haveu fet arribar des del nostre e-mail, aljardí@eljardidecarlesherrera.com o mitjançant les nostres càmeres. Anem a contestar la pregunta del José Ramon Bardagí. Ens comenta que té una ardícia crenata, i que li ha sortit uns fills al costat i a partir de llavors doncs, aquesta planta ha anat a menys. Exactament, és problema d'aquests fills, li treuen la saba. El mateix que jo he fet amb aquesta esparreguera, que li he tret aquestes dues branques que pujaven més del compte, doncs haveu de fer amb aquesta ardícia, en aquest cas, tallar-li tots els brots al costat i tractar-la com la esteu tractant fins ara. Només heu de tallar les puntes al final i amb això n'hi haurà més que prou. Tindreu ardícia doncs, per molts anys, perquè es tracta d'una planta molt forta. Bé, ara anem a contestar a l'Anna Cardona, que ens comenta que vol cobrir 6 metres quadrats de terra volcànica i ens comenta que quants sacs de terra volcànica necessitaria. Si són 6 metres, aproximadament seria uns 10 o 12 sacs de 30 litres. El que sí que jo us aconsello que col·loqueu una tela antirrel a sota, perquè si no us passarà que en poc temps doncs, sortiran les males herbes a través d'aquesta terra volcànica. Ara anem a contestar a la Sílvia Badell, que ens comenta que té un cirerer petit, que l'any passat li va donar 12 cireres, aquest any estava supercarregat, però ara s'ha donat compte que cada dia que passa doncs cauen algunes i te pode quedar-s'hi sense. El peduncle es veu que és molt feble i cau. Bé, habitualment sol ser per un excés d'humitat, sol ser també alguna malaltia doncs, que fa que no es desenvolupi el peduncle i no pugui amb el pes de la cirera i acabi caient. Ara ja no podràs fer massa cosa. A l'any que ve has de vigilar doncs, el cirerer, cuidar-lo, tenir-lo en bones condicions perquè no torni a passar doncs, això. L'has de tractar a l'hivern, com hem explicat doncs, en el programa dedicat als arbres fruiters, i després fer tractaments contra malalties doncs, que siguin concretes. Si li ataca el pugó, doncs atacar contra el pugó. Doncs ara anem a contestar les consultes realitzades a través de les nostres càmeres. En quina època de l'any es poden els geranis? Els geranis es poden gairebé durant tot l'any. El millor és podar-los a la primavera, al mes de març. Però quan nosaltres veiem uns geranis que tenen els troncs pelats i només fulles a la punta, doncs ja podem aplicar la poda, sobretot des del mes d'abril i fins al mes d'agost, tallant per sobre del segon nus, i si tingués algun brot a sota, doncs a sota d'aquesta branca pelada, doncs tallar per sobre d'aquest brot, sense cap mena de problema. Ens brotaran ràpidament, sobretot si estem al litoral i prelitoral. Més a l'interior, doncs hauríem d'escurçar aquesta època de poda,
que sería aproximadamente del mes de maig al mes de juliol, para asegurar, pero de todas maneras a la resta de l'any también se podría hacer y habitualmente dona ben bon resultat. ¿Es muy complexa el cultivo de las plantas carnívoras? ¿Quines mesures son las básicas para cultivarlas a casa? Las plantas carnívoras son muy difíciles de mantener a casa nuestra porque necesitan una humitat relativa muy elevada y eso habitualmente, desgraciadamente, no es dona a casa nuestra. Si las voleu mantener, voleu tenir plantas carnívoras a casa, el millor es tenerlas en un terrarium, pulveritzar bastante sovint y mantener el ambiente súper humit, amb llum, lógicamente, como si es tractessin de algún tipo de reptil, pero en el caso contrario, el reptil necesitan temperaturas elevadas, sequedad, y en aquest caso necesitan mucha humitat. La podeu acompañar amb algún tipo de falguera o amb algún tipo de plantas acuáticas y viurà perfectamente. Repeteixo, humitat ambiental es lo único que necesitan las plantas insectívoras o carnívoras. Y a partir de aquí, vosotros sou los que habéis de decidir si las voleu tenir a casa vostra. Recordeu que estem en plena época de reproducción. Ya os lo van comentar la semana anterior. Y es así, fins al 15 de juliol teniu temps para reproducir todas las vostres plantas mitjançant vía vegetativa. Ho podeu fer a través de una branca, a través de una fulla o bé per capficat, fins i tot, lógicamente, de esqueix. Bé, a part del marge de la reproducció, que és l'època idònia, doncs teniu que anar al tanto dels enemics de les nostres plantes que estan molt actius en aquests moments i per tant s'han de controlar. Les males herbes també estan molt actives, estan a punt de florir. Si floreixen, escamparan totes les seves llavors i envairan tot el jardí, per la qual cosa és molt important que les arranqueu abans de que arribi la seva floració. I per finalitzar, recordeu que també és bon moment per retallar les tanques vegetals, pinçar aquelles figures geomètriques o bé aquelles plantes com el ficus benjamina, les tuies o els buxus. Bé, ara parlarem de les nostres novetats. Us he portat una cosa que està molt de moda, és aquest quadre vegetal, un quadre fet a base de plantes grasses, que la podem col·locar tranquil·lament en una paret, el podem col·locar en una taula, una tauleta. Necessita molt poc manteniment, realment amb poca aigua, amb unes pulveritzacions doncs, són més que suficients, ens aguantarà durant molt de temps, aniran creixent i aniran fent flors, fins i tot floreixen a ple estiu. És un quadre que imita amb aquests jardins verticals, però que tenim que la podem posar doncs, a casa nostra, a la tauleta de nit, a la tauleta de centre o amb una estanteria sense cap mena de problema. Les eines multifuncionals de llarg abast de Fiskars són eines polivalents, excel·lents per arribar a les copes dels arbres i matolls densos. Permeten treballar en alçada sense cap escala i al terra sense haver d'ajupir ni agenollar. Per obtenir un tall eficaç, només cal activar el mànec o accionar l'empunyadura per altures importants. El capçal orientable i el mecanisme lleuger permeten tallar de forma ràpida, fàcil i segura. Déu-n'hi-do, quin aparador tenim aquí muntat, no? Heu fet uns rams fantàstics. A més, has tingut una prenenta de categoria. De luxe, sí. Àurea, sí. Quants anys tens, Àurea? Set. Set anys. Jolines. I gairebé has fet aquell ram tu sola, no? Sí. T'ha agradat? Sí. Què és el que més t'ha agradat? Fer el ram. Fer el ram. I les flors, quina és la que més t'agrada? Ja m'ho has dit abans. La rosa. La rosa. Molt bé. Has treballat molt bé. Què tal? És bona aprenenta i tenim una florista, una futura... Home, ja li he dit a la mare que la tenim per aquí, que m'agradaria fitxar-la quan sigui una miqueta més gran. Encara que si estudia, doncs potser tindrà un futur més. Sí, la florista però, és una mica més... Tampoc el professor d'art floral o l'artista d'art floral tampoc és que us guanyeu malament la vida. No, però que d'alguna manera és una feina, sí. És una feina dura. Però és una feina també, jo crec que, ha de ser que t'agradi. Sí, no? I això és passió, la veritat. I és passió, vull dir que és l'important. Sí, sí, explica'ns una mica què és el que has fet aquí. Bueno, jo he volgut presentar alguna manera que l'art floral, que podem apropar-ho molt al públic, no? Que no has de ser cap artista, diguéssim, per poder, és d'alguna manera continuar dintre del seu color, una mateixa línia, textures, i d'alguna manera doncs, jo vull presentar això, que una espiral, amb l'Aura, que té 7 anys, que mai ha fet una espiral avui, me l'ha fet perfecta, millor que molt més alumnes meus, jo he fet aquest més grandet, ella ha fet el petit, però anàvem canviant, i ella, doncs, què t'ha agradat fer el ramet, que sí? Sí.
Després, clar, després he volgut presentar, ja que els rams de mà sempre fem espirals, que és la tècnica, també es poden fer una altra tècnica, però és la més bàsica. Després he volgut presentar tres composicions diferents, no? Comencem per aquestes de got de vidre. Sí, aquests, a tothom a casa sempre tindrà un got de cubata, sí, que diem nosaltres, no? Llavors és ficar flors amb una mica de pedres, perquè tingui una mica més de pes. Estabilitat. I estabilitat. Mm. I d'aquesta manera, doncs, se'ns aguantarien. I d'alguna manera és això, ficar les floretes, diferents textures, diferents alçades, diferents línies, diferents formes, sempre és més agradable a la vista. I el que dèiem, no? Un, podria ser un detall per a qualsevol lloc, però si els ajuntem, sí, podem fer, doncs, això, una composició fantàstica, més gran. Molt maco. Després també la tècnica que he volgut ensenyar aquí amb l'Aura, que hem fet aquí, Aura? Hem posat el filferro aquest, no? Hem posat uns filferros. I després... I aigua, molt bé. Llavors aquí dintre hi ha l'aigua i hem ficat les floretes, que el filferro el que fa, doncs, que la flor doncs subjecta i no obri tant. I en aquest... Després tenim aquest altre, que és algo més sofisticat. Sembla que sigui molt elaborat, però realment és una cosa bastant senzilla de fer, no? Sí, això potser sí que és el més creatiu. Hem de tindre una mica, doncs, això, les idees. I aquí, doncs, la pressió mateixa de les llimones deixa 6-8 forats per acabar de ficar, doncs les floretes. I Laura, doncs, m'anava donant els girassols. Ella també ha ficat, doncs, aquell cabell poeta, no? I què més has ficat aquí? Flors. Les flors i els verds, i bueno. Quan vulguis ja ho saps, vull dir, ara quan tornis a l'escola expliques el que has après aquí i practica-ho a casa teva, que sempre, sempre tinguis flors a casa. Això és molt important, que ens acompanyin les flors i les plantes. T'agraden les plantes també? Sí. Tens jardí a casa teva? Sí. Sí? És molt gran? Bueno. Sí. Molt bé. I tu treballes amb el papa o no? No. Al jardí? No, no li ajudes? I has d'ajudar a plantar plantes. Gràcies per estar aquí, Àurea. Fins a una propera vegada, i a tu també. Tinc que canviar de mà perquè realment fa vent i això sí, de seguida se'n va. Moltes gràcies per haver vingut, ha sigut un plaer tenir-te aquí. I esperem, com la setmana passada, també tenim problemes d'aire. Això passa per gravar a l'exterior. Fins aquí el que ha donat de sí el programa d'avui. Espero que us hagi interessat. Nosaltres ho fem perquè us inicieu en el món de la jardineria, l'art floral i l'horticultura. Si aconseguim, doncs, que cada vegada us agradi més, doncs ja hem complert. La setmana que ve aquí, al Jardí de Carles Herrera, amb més contingut. Que sigueu molt feliços i que les plantes i les flors us acompanyin. Jardinarium, Productos Flower, Proven Winners i Bondom t'han ofert aquest programa.